passa? Avui estic una mica juganera, us atreveu a jugar amb mi o no? Vinga, va, aviam si endevineu de què va el report d'avui, eh? Ja us dono les pistes, atenció! Mamma mia, ja no sé què hacer, mama, ja no lo resisto. Què? No? Vinga, us dono altra pista, eh? Va. Les veles inflaran, el vent ens portarà com un cavall desbocat per les ones. Tampoc! Ai, una altra pista! Hoy no me puedo levantar, el fin de semana me dejó fatal. Punyeteros, ja ho teniu això, eh? Avui va de teatre musical. Què dic jo de teatre musical? D'una escola de teatre musical que encara és millor. Vinga, Enriquito, fot-li! I'm singing in the rain, just singing in the rain. What a glorious feeling, I'm happy. Again. Ei, Eli, què tal? Deus estar pensant, que apanyadet aquest reporter nou. L'enviem a fer un report de teatre musical i va el tio i es marca uns passos. Encara que t'he de confessar que jo em sento com a peix a l'aigua. Des de ben petitet que estic estudiant teatre musical. Però va, comencem, que se'ns ha girat feina. Acompanyeu-me. Quines classes feu aquí a l'escola? Interpretació, cant, fem castanyoles, fem dansa, ballet clàssic, base tècnica, jazz, que més claqué, solfeig, història del musical, història de la música, en fi. Et veig una mica suat. D'on surts? De clàssic, ara. De classe de clàssic? I tant. Com és que sues tant? Les classes són bastant heavy, aleshores acabes sempre mullat i xup per d'arreu. Què fas tu aquí? Dono classes d'interpretació, intento ensenyar teatre, si es pot. Però aquí es donen classes de teatre musical. Interpretar dins un context musical o un context purament teatral, és a dir, només text, bàsicament és el mateix. Intento ensenyar una sèrie de tècniques a partir de les quals doncs, ells, cadascú, es pugui acabar creant el seu propi mètode, no? Què és el que més et costa? Cant, perquè la veu s'ha d'anar, és un instrument i s'ha d'anar millorant. Per molt que la gent tingui més facilitat o menys, però és un instrument que a poc vas traient profit. Bueno, la dansa també costa molt. La dansa és molt sacrificat, és molt poc agraït, o sigui, li dediques moltíssim i et dona molt poc a canvi. On t'agradaria arribar? A fer musicals. A on? Fora d'Espanya, està clar. Per què està tancat? Aquí està una mica tancat, no? I anar fora, pues, seria una bona sortida per donar-me a conèixer i tot. Quin futur li veus? Aquí el futur, la veritat, d'Espanya està una miqueta difícil. Però, bueno, també està en creixement a la comèdia musical, estan ressorgint molt, sobretot a Barcelona. A Madrid també, déu-n'hi-do, estan fent bastantes produccions i crec que, bueno, que és possible viure d'això, i per què no, no? Hi ha molta gent que ho fa, perquè jo no. Quins requisits ha de tenir una persona per venir aquí a estudiar teatre musical? D'entrada, ganes. Segon, no voler ser famós. Perquè això, si arriba, hi arribarà. Sempre, sempre, sempre tenir necessitat de comunicar. I si hi ha talent, millor. A què estaríeu disposades per actuar en el musical Estrella de la cartellera barcelonina? A tot, menys... Menys la meva dignitat que va per sobre de tot. Això ho tinc claríssim. I et veus en algun musical? No, però jo no canto. Jo en un escenari no cantaria. No, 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 no. Jo els hi demanaré que em diguin quina és la seva cançó d'algun musical preferida i que me la cantin. Naturalment, jo no sóc ningú per donar lliçons. Naturalment, no sóc millor que tu o que un altre. Un aplaudiment, per favor. Bravo, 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 bravo. Up where they walk, up where they run, up where they stay all day in the sun, wandering free, wish I could be part of that world. No podré acabar aquest report, acabaré plorant. Què et passa, Sara, que et veig una mica estressada? No, perquè jo és que jo no sóc una mica de musical.
Tu què ets, tu què? Jo vull fer cine. Canta molt bé, diu el Roger. Aviam, què ens pots cantar? Per veure si és veritat que cantes molt bé. Molti mari fiumi attraverserò dentro la tua terra mi ritroverò. Un trosset. M'he enamorat, m'he enamorat. Brillarà más que el sol, pues las quimeras mías son. Quedeu-vos amb aquest nom, Swites.